Molt bon dia a tots i totes, benvinguts al webinar i tu, com fas servir la rubrica d'avaluació. Aquesta sessió la durem a terme el Jordi Pujol, company del Servei de Recursos Educatius, i jo mateixa, la Tania Molero, i tenim dues persones convidades que us presentaré més endavant, però que, per trencar una mica el gel, us diré que són la Sílvia Bea i el Josep Lluís Canyadilla. Després us els presentaré una miqueta més en deteniment. Molt bon dia. Gràcies per estar aquí amb nosaltres avui. Doncs bé, per explicar-vos una miqueta com portarem a terme la sessió d'avui, dir-vos que aquest webinar és una continuació del webinar que vam fer específic sobre rúbriques d'avaluació el curs passat, on vam veure també la diferència entre els diferents tipus d'avaluació avançada dintre del campus virtual. I la idea de la sessió d'avui seria repassar una miqueta aquells conceptes bàsics que ens ajudaran a entendre com funciona la rúbrica i la guia d'avaluació, però sí que centrarem molt més la nostra atenció en l'experiència que tenen dos professors de la nostra universitat. En aquesta petita introducció que us farem, el Jordi i jo, el Jordi també us explicarà una miqueta aspectes relacionats amb les tendències d'ús de la rúbrica dintre del campus virtual, que són unes dades que ens interessava veure i compartir amb tots vosaltres perquè arran del webinar del curs passat, doncs volíem veure si hi havia hagut algun tipus d'efecte, no?, la nostra formació. I bé, després ell us explicarà una miqueta més com ha estat això. D'entrada, el Jordi ja us ha compartit a través del chat la presentació que farem servir avui, que la teniu disponible també a l'aula de webinars TAC. El vídeo del webinar del curs passat, que també el teniu disponible en aquesta aula, com us comentava, i la documentació de la nostra wiki que fa referència a l'ús de la qualificació avançada, tant la rúbrica com la guia, per si voleu consultar i aprofundir. Molt bé, doncs, com us deia, estructurarem la sessió amb aquesta primera part introductòria i després ja farem pas als nostres ponents convidats perquè ens exposin la seva experiència. Llavors, en aquesta introducció, l'objectiu principal que nosaltres perseguim, tant el Jordi com jo, és enviar el missatge de que la rúbrica és una eina senzilla que normalment fa com a molta angoixa fer servir perquè al principi costa molt de definir, però és precisament aquest què i aquest com el que farà que la nostra rúbrica pues, tingui un sentit i de veritat s'ajusti a les nostres necessitats com a docents. Val? Per tant, fer servir la rúbrica no és tècnicament difícil, simplement la feina que considerem que sí que té és la de preparació, d'adequació dels nivells de compliment, dels criteris que volem avaluar, no? De tindre clar tots aquests aspectes per poder després traslladar-ho tot això dintre del nostre campus virtual, val? De la nostra aula virtual. Per tant, per entrar una mica més en matèria, us direm que els mètodes de qualificació avançada que tenim dintre del campus virtual són la rúbrica i la guia d'avaluació. La diferència entre aquestes dues, així a simple vista, és que mentre que la rúbrica té els criteris i uns nivells de compliment que tenen certs punts, uns punts diferents, no?, que van descendent a descendent o al revés, la guia de qualificació el que ens permet definir és un criteri o indicador d'avaluació i la seva puntuació màxima, pel que nosaltres ens podem moure en aquest flux de 0 a 4 punts de nota màxima, per exemple, no? Llavors, a simple vista, ja es pot veure que potser la rúbrica sí que ens aporta una mica més d'informació, sobretot de cara al feedback que nosaltres donem als estudiants. Per què? Doncs perquè, que això també aprofundirem una miqueta més, segur, amb les exposicions dels nostres ponents, però que, en definitiva, quan jo avaluo mitjançant una rúbrica i clico sobre els criteris que compleix aquest treball o aquella evidència d'aprenentatge que m'ha fet l'estudiant, ja té una retroacció implícita. Jo selecciono 12 punts en l'apartat d'informació i l'estudiant ja pot veure per què li estic puntuant 12 punts, no? Doncs perquè la informació obtinguda no és molt rellevant, sinó que és força rellevant, val? En aquest cas, a mode d'exemple. Per contraposició, a la guia de qualificació no tenim això. El que sí que podem fer és definir una sèrie de missatges feedback que poden ser estandarditzats i que ens podrien facilitar afegir comentaris àgilment, però s'ha de fer a mà, diguéssim, no? O sigui, s'haurien d'introduir i seleccionar a mà, pel que
D'entrada, podríem dir que la rúbrica conté més informació de feedback que no pas la guia. D'entrada, aquesta és la informació base que us volíem compartir. Ara, abans d'entrar a les tendències, també dir-vos en quin tipus d'activitats podríem fer servir aquests sistemes de qualificació avançada, que principalment serien a la tasca i al fòrum, i que ara quan el Jordi Pujol ens parli sobre tendències en l'ús de les guies i les rúbriques d'avaluació, dir-vos que ell farà palesa en alguns termes com els nivells de compliment o el nombre de cel·les de les rúbriques en aquest cas. Val? Per tant, simplement, a mode de punt, dir-vos pues, que aquesta rúbrica en concret, quan parlem de número total de cel·les, comptem només les que tenen nivells. És a dir, comptaríem només aquesta part d'aquí, la primera columna la deixaríem fora. Perquè, per exemple, aquesta rúbrica que té 1, 2, 3, 4, 5 indicadors amb 4 nivells menys el darrer, doncs tindria 9, 19 cel·les en total. Val? Simplement doncs, perquè tinguem aquests conceptes una miqueta clars. Val? Així, sense més, us deixo amb el Jordi Pujol, que ara es presentarà pues, aquestes tendències i aquestes gràfiques que hem preparat per tots vosaltres. Endavant, Jordi. Moltes gràcies, Tània. Doncs anem a veure aquesta avaluació en la tendència en l'ús. El que hem fet ha estat extraure aquestes dades del nostre campus virtual des del 2019-20 fins a l'any actual. Val? Per tant, tinguem en compte que els tres primers anys són anys complets, però l'any actual són dades a gener de 2023. Per tant, són dades de mig any. Val? No obstant això, el que sí que es compleix és que de les tres possibilitats que tenen tant la tasca com el fòrum d'avaluar-se tant numèricament amb guia o amb rúbrica, el gruix principal se l'endú l'avaluació numèrica. Sent així, el 3% només usa avaluació avançada. Val? Si entrem en més detall i fem que aquest 3% sigui el nostre focus d'atenció, veiem que la evolució ha estat aquesta al llarg dels 4 anys. D'acord? En blau podem veure l'ús de la guia, en taronja podem veure l'ús de la rúbrica. I les línies intenten explicar una mica la tendència. Les raons no les sabem, però sembla que els usuaris, vosaltres, passeu doncs, una mica de passar de les guies a rúbriques, almenys en els percentatges que estem veient. Si anem més en detall, ja concretem no només en general, sinó concretament per qui usa, què usa Tasca i què usa el fòrum, val? Veiem això. Veiem que les barres altes, les blaves i grises, corresponen a la tasca, en blau l'ús de la guia i en gris l'ús de la rúbrica. I també les línies intenten explicar la tendència. D'acord? Aquí clarificar que ens apareix l'ús de l'avaluació avançada en el 2021 per una senzilla raó, perquè abans, en la versió que teníem del campus virtual el 2019-20, no era suportat. Val? Per això només apareix a partir d'ara. D'acord? I, de tota manera, continua veient-se doncs, una mica aquest salt, no? Que començàvem quasi bé a parells i ja arribem doncs, a que enormement qui usa avaluació avançada està usant rúbrica, en aquest cas. Cada any que passa, si usa més la rúbrica com a mètode d'avaluació avançat. Per últim, i per concretar això de la mida de la rúbrica, volíem posar també sobre la taula aquests números que venen a resumir la tendència en els 4 anys avaluats. Val?
El nombre de cel·les, com ha explicat la Dània, el nombre de cel·les on vosaltres podeu clicar, el gran gruix van entre 10 i 50 cel·les. I veiem que hi ha una gran variació en quant a quantitat. I aquí tenim uns pics on tenim, per exemple, una rúbrica on només té dues cel·les, que doncs, seria un criteri en dos nivells, apte no apte, per exemple, i alguna que arriba fins a 253 cel·les, 253 posicions. D'acord? En aquest cas, el que hem observat, hem analitzat i correspon a rúbriques que avaluen treballs fi de grau, treballs fi de màster, on avaluen una extensa llista de criteris amb força nivells d'assoliment. En quant a criteris, que venen a ser les files a les que podem avaluar dins de la rúbrica, el gran gruix està entre 3 i 13 files, entre 3 i 13 criteris. D'acord? Aleshores, aquí veiem que també hi ha una gran variació. I els pics que veiem són un criteri i 31 criteris. Val? I en quant a nombre de nivells que vendrien a ser les columnes, vale, dintre de cada criteri, el gran gruix està entre 3 i 5. Aquí hi ha poca variació. Tots ens centrem entre 3 i 5 posicions. Vale? I els pics no són tan dispars, un mínim de 2 i un màxim d'11. D'acord? Amb la tendència aquí, en la mida de la rúbrica, el que sí que podem dir és que del primer any considerat 2019-20 a l'actual, veiem que els màxims, número de cel·les i número de criteris, tendeixen lleugerament a la baixa. Val? Les raons tampoc les sabem, això són les dades extretes i el que podem interpretar, no? Però potser podríem dir que a nivell d'experiència, a nivell de prova-error, a nivell del nostre dia a dia, doncs, veiem que amb menys rúbrica, amb menys criteris, amb menys cel·les, podem ser igualment capaços d'avaluar al mateix temps que la podem fer més sostenible i atractiva, no? Aleshores, fins aquí la meva aportació. Et deixo el teu torn. Tot Gràcies, teu. Jordi. Merci. Doncs, interessant tota aquesta part de quines són les tendències, no? El que nosaltres a priori podem interpretar del que ha passat en l'ús de les guies i les rúbriques al campus virtual i aquesta tendència a anar més cap a la rúbrica després d'haver passat per la guia, no? O suposem això. I podria ser degut una miqueta al que també explicàvem al principi, no? Que la rúbrica en si mateixa, doncs, ja porta una certa retroacció, una mica més completa, que potser el que ens permet fer la guia. Però són tot suposicions. Esperem que els nostres ponents ens ho puguin explicar una miqueta més. Ara, per acabar, abans de passar la paraula als convidats, només recordar-vos que el webinar que vam fer el curs passat us explicava una miqueta més en detall quin procés podeu seguir per elaborar rúbriques d'avaluació, val? I ho hem volgut deixar aquí un altre cop plasmat, una mica per recordar-nos dels tres grans passos que hauríem de fer per dissenyar una rúbrica d'avaluació, que serien, doncs, evidentment, tota la primera part de preparació i de confecció d'aquesta rúbrica, amb una preposada en marxa, perquè, de fet, és el que comentava el Jordi ara al final, no? Sembla que l'experiència ens ha fet anar disminuint el nombre de criteris que volem fer servir i el nombre de nivells, ens situem entre 3 i 5. No sé, sempre tenim aquesta tendència com al punt intermig, ni molt malament ni molt bé, no? Coses d'aquest estil. Però diguéssim que la preparació prèvia és molt important a l'hora de fer servir la rúbrica, perquè realment, i sobretot si tenim treballs de cursos anteriors per poder testejar aquesta rúbrica abans d'aplicar-la, sempre podrem filar una miqueta més prim i ajustar-la abans de fer-la servir, no? Per tant, aquesta primera part de preparació és superimportant. Després vindria la part d'aplicació, que és la posada a punt, quan ja la fem servir amb els nostres estudiants i fem aquest primer feedback amb la rúbrica. I després, la revisió de la rúbrica després de l'aplicació, val? Per tant,
tenir en compte doncs, que, evidentment, com dèiem al principi, el fet de fer servir una rúbrica no és res difícil, sinó que realment comporta una feina de comprensió del que volem avaluar, del com ho volem fer i de la revisió constant que hauríem de fer d'aquesta eina d'avaluació, perquè igual que potser cada curs acadèmic variem una miqueta l'activitat que demanem als estudiants, d'igual manera també hauríem de revisar una miqueta els criteris que fem servir perquè els estudiants no són els mateixos o aspectes d'aquest tipus, no? El tipus d'activitat ha canviat una mica. Per tant, aquesta revisió constant de la rúbrica. I ara sí, sense més dilació, us deixo amb els nostres ponents convidats. Avui tenim el Josep Lluís Canyadinyes, del Departament de Pedagogia, i a la Sílvia Bea, del Departament de Filologia Catalana, i ens explicaran doncs, una mica la seva experiència en l'ús de les rúbriques en algunes de les seves assignatures dintre del campus virtual. Així que molt bon dia a tots dos. I, bon si dia. Us sembla, donem pas primer al Josep Lluís, com havíem pactat. Perfecte. Hola, bon dia a tots i a totes. Una puntualització. Estic al departament d'EIN, no al de Psicologia. Ah, perdó. El que passa és que estic fent classes, sí. Estic fent classes a el que sigui Magisteri, Educació Primària. Val. Ho tindrem en compte. Gràcies. Comparteixo la presentació. Primer us poso en context. Soc professor associat a temps parcial. La meva tasca principal és professor d'institut a temps complet i complemento la mateixa tasca docent amb unes classes a la facultat. Concretament, l'experiència que us mostraré ara és de quart curs de grau d'equació primària, a Matemàtiques 3, on es dona la part de mesura i geometria. Aproximadament tinc 90 alumnes. Una de les coses que em va fer optar per la rúbrica és que els alumnes volen que es justifiqui la nota. D'on surt aquesta nota? Us mostraré dues rúbriques que facin dues activitats diferents. La primera activitat consisteix en un treball en grup, pautat, força pautat, de tot el que han de fer, que en general es tracta d'analitzar un llibre de text d'un tema concret, o de mesura, de geometria, del que li toqui en aquell grup. L'avaluació dins de l'assignatura és d'un 11% de la nota i bàsicament avaluo quatre conceptes. El disseny, la correcció lingüística, els continguts propis de l'assignatura, 7 punts, i després una reflexió final. Una part de la infografia seria aquesta, on tinc a l'esquerra els ítems i a la dreta ho divideixo doncs, 3, 4, 5, depèn dels casos, nivells. Per fer aquests nivells, el que tinc en compte és les deficiències que m'he trobat per experiència en anys anteriors. Posen evidències, si posen respostes telegràfiques i altres aspectes. I això és el que determinarà els diferents nivells. Vale? Després us mostraré la rúbrica completa. La segona activitat és diferent. Es tracta de, en grup, elaborar una infografia sobre un saber contingut concret. Aquesta val un 6% de la nota i el que faig és considerar 14 ítems on els nivells són el assoliment excel·lent, assoliment notable, assoliment suficient, satisfactori, perdó, i no assolit. D'acord? Classificats en quatre grups, el disseny gràfic, la correcció lingüística, el contingut i l'exposició, perquè en aquest cas hem de fer una exposició oral. L'aspecte, més o menys, és aquest, d'acord? On miro l'original del disseny gràfic, l'adequació dels colors, la lletra, l'aprofitament dels recursos gràfics, en quatre nivells. Quins avantatges trobo a les rúbriques? Doncs que una mateixa rúbrica la puc utilitzar en diferents activitats, inclús en diferents anys. Doncs el que faig és variar el contingut, però com estic avaluant un anàlisi, estic avaluant una presentació, ve a ser els ítems molt semblants. També la rapidesa a puntuar, només cal fer clic.
i normalment sempre són les primeres caselles, d'acord? I automàticament em compta una nota final. A més, amb els clics, certament estic justificant el perquè d'aquella nota. I, a més, com l'alumne coneix prèviament la rúbrica, sap en quins detalls concrets em fixaré. La puntuació, la gradació, en què em baso? Doncs en la qualitat de la feina. Per exemple, en la quantitat de nombres d'exemples posats, d'evidències que han posat. En la quantitat de feina feta, en la originalitat, com ho han desenvolupat, si és molt telegràfic o és més narratiu, si hi ha reflexió o no hi ha reflexió. També l'experiència em permet conèixer errades típiques com falta de determinada informació, uniformitat del format, que a vegades no el conserven, els títols i subtítols doncs, ara són negretes, ara són cursives. Intento minimitzar el que és la part subjectiva, però evidentment en algun ítem ho he d'avaluar. Per exemple, quan fan una reflexió, és una mica subjectiu en aquest cas. A vegades, ítems que tenen molta puntuació i només faig quatre subdivisions, quatre nivells, clar, el pas d'un nivell a un altre és una diferència de puntuació considerable. Podria ser 0,75 punts d'un nivell a un altre, o d'un punt, o d'un punt i mig. I a vegades voldries tenir la nota entremig d'aquells dos. Doncs el que faig és, aquells ítems que tenen menys valoració, els hi modifico la nota. I ja poso en l'observació, tot i que aquest ítem tindries millor nota, el que faig és posar-te millor nota en l'ítem més gran i aquí te'l disminueixo perquè quedi una mica compensat. I llavors la nota final queda més ajustada poder a la realitat. Clar, tot això, com ha dit la Tània, va canviant. I any darrere any tu has de revisar. Ara em trobo que l'activitat que tenia pensada del llibre de text, ja porto anys fent-la, doncs l'ús del llibre de text a les escoles ha disminuït, sobretot en les escoles públiques, que ara són menys els docents que utilitzen llibres. Es decanten més per que ells els propis materials. Llavors ja no té sentit aquesta activitat. Enguany hi ha hagut un canvi curricular, educació bàsica, per tant, això també s'ha de reflectir en l'activitat que jo els demano. I després, perquè cada vegada més, tant de la universitat com de Departament d'Educació, ens pressionen que fem servir indicadors de competències i intentem incloure la coavaluació. Per tant, són canvis que en un moment o un altre hauré d'incloure. De moment, la proposta que tinc per enguany és intentar aprofitar les rúbriques que tinc i en comptes de pensar en anàlisis d'un llibre test, seria en la creació d'una situació d'aprenentatge també relacionada amb el mateix contingut, intentant aprofitar la mateixa rúbrica. Ara comparteixo amb vosaltres la rúbrica perquè la veieu sencera. Aquesta és la del llibre de text. D'acord? Aquí, per exemple, el primer ítem és la portada. Si no hi ha portada, té 0 punts. Si manca algun element identificatiu o de disseny gràfic, com pot ser, doncs, a vegades es deixen que estan a la Universitat Rovira i Virgili o no posen data ni any acadèmic. Doncs això els baixa la nota. El format, si es manté o és bàsic, a vegades només posen text pla, tot igual, no identifiquen dels títols del text. D'això dos puntuo de 0 a 0,75. Aspectes lingüístics, i ara diem-ne que ve la part més gruixuda, que és el contingut pròpiament de les matemàtiques, on en el treball ha de constar diversos apartats, llavors cada un d'aquests apartats els puntuo. I aquí és quan jo el que faig és veure si posen evidències, si hi ha explicacions narratives o són telegràfiques, llavors disminueix. Si us fixeu aquí, clar, ho apuntuo un punt o apuntuo 1,75. De vegades trobo els treballs que no és ni un punt ni 1,75. Què faig aleshores? Doncs, bueno, si la correcció lingüística la té força bé, la té bé, no li puntuo 2,75, li puntuo menys, 0,35. I aquí baix li puntuo 1,75.
75. Per tant, compensa una mica. Li baixo 0,15 d'aquí, perquè és el que hauria de baixar aquí, tot i que es meix un 0,75. D'acord? Per tant, aquesta rúbrica està basada en uns indicadors, que en aquest cas són 2, 3, 4, 5, 6, 7, i els criteris varien de 3 doncs, a 6. No són uniformes. I sobretot està basat en la qualitat del treball i en els errors que acostumo a detectar. L'altra rúbrica és una mica diferent. Hi ha més, més ítems, més indicadors. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16. I tots tenen quatre criteris d'avaluació, que són el assoliment excel·lent, assoliment notable, satisfactori i no assoliment. D'acord? Aquesta és més fàcil d'elaborar. El que passa és que la justificació de per què és assoliment notable i assoliment satisfactori no surt. Però sí surt quins són els indicadors on ells destaquen més i quins són indicadors on ells haurien de millorar. Bé, fins aquí la meva exposició. Tania. Gràcies, Josep Lluís. Gràcies. Doncs me sembla superinteressant que hagis mostrat més dos exemples tan diferents, un amb l'altre. Després segur que al debat podem comentar tot això. Però donaré pas primer a la Sílvia Bea, que ens expliqui la seva experiència. Bon dia a tothom. Bon dia. Moltes gràcies per convidar-me, que em fa molta il·lusió explicar-vos i intentar convèncer-vos de que la rúbrica és una bona aposta perquè t'estalvia molta feina i molt de temps. A veure, jo sóc professora associada també, com el Josep Lluís, i estic fent classes a la mateixa facultat, a la de Ciències d'Educació i Psicologia, tot i que sóc del Departament de Catalana. Aleshores, aquesta rúbrica que us presentaré avui la faig treballar amb els alumnes de primer, de doble grau, de doble titulació d'infantil i primària, de magisteri. Aleshores, és una macroassignatura, espero que compartiré pantalla, perquè així ja comencem a veure coses. Es veu bé? Sí, perfecte. Perfecte. Doncs l'assignatura es diu Habilitats Comunicatives i és una macroassignatura, no sé si té 12 crèdits o no sé quin disbarat, i aleshores l'esmicolem en tres parts. Una que són les habilitats orals, l'altra que és les habilitats escrites i l'altra que són habilitats modals, d'alguna manera podríem dir, o sigui, recursos informàtics, etcètera, etcètera. La meva part correspon a habilitats escrites. Aleshores, el que pretenc en aquest bocinet d'assignatura sempre és ensenyar-los a com s'ha de fer i com s'ha de presentar un treball a la universitat. Penso que és una cosa molt pràctica, que a vegades és una mica feixuga, però com que els alumnes veuen que realment això ne trauran profit durant tota la carrera, perquè sempre hauran de fer treballs, doncs la veritat és que em penso que és bastant útil, no? A part d'altres activitats i exercicis i algun parcial i algun examen que els hi faig fer, hi ha el treball de curs, que és aquesta activitat de la qual us parlarem la meva rúbrica. El treball, el que demanem és que l'alumne demostri d'alguna manera que sap com s'ha de presentar un treball a la universitat. Aleshores, el que es valorarà, sempre els hi presento aquest full que esteu veient perquè sàpiguen les regles del joc, no? Se'ls demana que siguin capaços de redactar correctament una introducció i unes conclusions, se'ls demana que sàpiguen fer un treball amb una presentació i tipografia adequades i se'ls demana que apliquin criteris sistemàtics, concretament l'APA 7, a l'hora de confeccionar una bibliografia i unes cites, no? Cosa que a vegades costa, perquè això de l'APA 7 sempre es queixen una mica perquè és molt feixuc, no? Aleshores, se'ls demana fer un treball, però un treball que no tingui la part central d'un treball normal. Justament la part de la xitxa, diguéssim, del treball és la que no els hi demano, perquè jo el que vull és que sàpiguen la forma en què ho han de fer, no? Aleshores, els hi demano i els hi explico que l'estructura ha de ser una portada, un índex, una introducció, després hi hauria aquestes pàgines en blanc, que seria el desenvolupament del treball, i unes conclusions. I, efectivament,
un llistat de referències. Per tant, perquè tingui sentit aquest llistat de referències, els demano que facin unes citacions dintre de la introducció o de la conclusió. Poden triar que sigui una de curta i una de llarga perquè tenen sistemes diferents de representació, no? I aleshores és això. Un cop has explicat exactament què s'espera d'ells amb el treball, és quan passo a explicar-los la rúbrica, que està estructurada exactament igual que aquestes parts que acabo de comentar, no? O sigui, hi ha 13 criteris, diguem, un que fa... Bueno, veureu que hi ha alguns criteris que són positius i uns criteris que són negatius. Ara us ho explicaré. Hi ha unes característiques generals, la portada, l'índex, la introducció, les conclusions, les citacions i la bibliografia. Aleshores, se'ls demana a la bibliografia coses concretes. Els demano que em citin dos llibres amb un autor, dos llibres que tinguin més d'un autor o que siguin d'una institució, que citin dos articles, dos capítols i dos pàgines web. I, finalment, evidentment, com que han de redactar, encara que sigui mínimament, en la introducció i en les conclusions, també he de valorar l'ortografia. Diguem ortografia, però també hi entra la gramàtica i la sintaxi. O sigui, no especifico, sinó que, com podeu veure, la valoració, per exemple, és el text és correcte en general, té un màxim de 3 errors. Doncs això val els 15 punts que val l'apartat d'ortografia. Els explico què val cadascun dels punts. Com podeu veure, la portada val 5 punts, l'índex 15, la introducció 10, les conclusions 10, les citacions 20 i la bibliografia sencera 25 punts repartits de, més o menys d'aquesta manera. I l'ortografia 15 punts. Molt bé, doncs, com veieu, l'ortografia és molt fàcil de corregir. Són matemàtiques, podríem dir, no? Si té un màxim de 3 errors, que soc condescendent amb això, però és que si no tindríem un problema, tenen 15 punts. Si el text és correcte però té entre 4 i 6 errors, doncs només sumen 10 punts. Que tenen 7 o 10 errors, doncs anem baixant, no? Fins, si tenen més de 15 errors, evidentment és un 0 en aquest cas. Aleshores, veieu que hi ha les característiques generals del treball que són, en realitat, no suma, sinó que resta. O sigui, perquè se'ls pressuposa que aquestes característiques generals les han de fer bé. I amb això em refereixo als marges que ha de tenir un treball, l'espaiat que ha de tenir, que és diferent, per exemple, si fem una cita llarga o és el text normal, si té el cos de la lletra correcte i la tipografia correcta. No podem admetre, per exemple, un treball amb una tipografia amb lletra que imiti la manual o que tingui floritures d'aquelles tan boniques, no? Això és una cosa que s'explica a classe. I amb això, si no té els marges correctes ni l'espaiat, però té cos i tipografia adequats, només els hi restem 10 punts. Si té marges correctes i espaiat correcte, però el cos i la tipografia no són adequats, se resten 15 punts. I si no té ni marges correctes, ni espaiat, ni cos, ni res, restem 25 punts del 100. Perdoneu que no us he dit que la valoració global de l'exercici és 100 punts. Una altra cosa que resta fa referència també a la forma d'aquest document i exactament a la bibliografia. Una bibliografia ha de tenir una sagnia francesa i ha d'estar ordenada alfabèticament. Això és bàsic, per tant, no suma, sinó que si ho fos malament, resta. Si no té una sagnia francesa, li traiem 10 punts. Si no està ordenat alfabèticament, traiem 20 punts. I si no té ni sagnia ni està ordenada, doncs restem 25 punts. En la resta de criteris, no sé si us dono molt la vara o està bé que els expliqui una miqueta. Per exemple, amb la portada el que es considera és que hi hagi tots els elements pertinents, la identificació de l'assignatura, la universitat, el curs, títol, professor, autores. I si vas restant que falten elements, doncs vas restant la puntuació. L'índex el que ha de fer és estar ordenat de manera decimal i les pàgines a les quals remets han de ser correctes. 15 punts. I si falta alguna de les coses, doncs anem restant. Amb la introducció, valorem que estigui ben estructurada i ordenada, que avanci el que es treballa en el treball, que de fet és això el sentit de la introducció, que tingui una llargada correcta entre una i tres pàgines, que contingui dues citacions i si són correctes o no dintre de la introducció de la conclusió. 10 punts i anar descomptant si va fallant algun d'aquests subcriteris. Amb la conclusió el mateix, ha d'estar ben estructurada, ha de recollir el que s'ha treballat i ha de tenir una llargada correcta. Les citacions que els demanem, que són una de llarga i una de correcta, doncs si són o no hi són i si estan bé o no estan bé.
I dintre de la bibliografia, doncs, el mateix, per error, si no hi ha cap error amb la citació de dos llibres, sumen 5 punts, i si van tenint algun error, doncs 4, si tenen, només hi ha un llibre però és correcte, doncs 3 punts, etc etc. Anar esmicolant una mica tot això. Clar, el que és important de la rúbrica, penso jo, és que els alumnes la coneguen abans de fer la feina, perquè sàpiguen les regles del joc, no? És molt important. Ells, per a mi, aquesta rúbrica també m'ha servit per a aclarir-me exactament què vull i què no vull i què pretenc i què no pretenc, però amb ells també els hi funciona això. Saben exactament el que els hi demano i saben que si no ho compleixen, doncs poden suspendre. Aleshores, com ja s'ha comentat en aquest webinari, la retroacció és gairebé immediata, no? Perquè ells saben que, ostres, doncs és que falta un element a la portada, per això només m'ha posat un 3 i la introducció doncs no està ben estructurada i per això tinc un 2. En aquest sentit, és molt àgil i molt clar. Una de les coses que valoro més de les rúbriques és aquesta voluntat d'objectivitat, d'alguna manera. Sí que és veritat que hi ha activitats i exercicis que és més difícil aplicar l'objectivitat, però en d'altres és fàcil. En aquest cas, penso que és fàcil, són faves comptades. Vull dir, si fas això, bé, si no ho fas això, està malament. I així. Aleshores, ara no sé què us volia dir. Per a l'alumne, això volia dir que és molt pràctic perquè té les coses clares. No? Ah, una altra cosa que penso que us volia dir, que per a què serveixen les rúbriques, si veieu, us volia comentar que aquesta activitat és bastant per a punyetes, diguem, d'alguna manera, no? O sigui, que has de tenir en la ment molts criteris de moltes coses diferents i, clar, a l'hora de corregir això, si ho has de tenir tot al cap, és dificilíssim i sempre t'equivocaràs una mica a l'hora de corregir. Ara corregeixo aquest examen, me'n vaig i corregeixo al cap de 2 dies i els meus criteris interiors potser s'han mogut una miqueta. En canvi, si ho tens plasmat aquí, diguem que no t'equivoques i sempre segueixes el mateix criteri. I això és bo per als alumnes, per no crear greuges, etc. Tothom recordarà, no? Antigament que no fèiem servir aquestes coses i el professor et posava una nota i al teu company li posava una altra nota molt millor i tu tenies la impressió de que, home, tampoc era tan diferent de l'altre i et senties com agreujat, no? Amb aquest sistema no pots fer greuges per a ningú. I l'altra cosa que és boníssima, crec jo, de les rúbriques és que el Moodle te la permet incorporar dintre. Jo ara us he presentat el PDF que els hi presento als alumnes a principi de curs perquè penso que el puc fer més gros i ells ho veuen millor, etc etc. Però això s'introdueix dintre del Moodle i tu només, com ha dit el Josep Lluís abans, has d'anar clicant damunt de cadascuna de les cel·les i el Moodle te va sumant. És que és una meravella. I de seguida ho tens fet, no cal que et facis excels com podia ser abans, ni coses estranyes. T'ho fa perfectament el Moodle. No ho sé, vull fer-vos la reflexió de que, sobretot això, no? Que quan els que portem molts anys fent classe, primer corregíem molt una mica de manera intuïtiva. Hi ha coses que es poden fer i que s'han de fer, no? Però d'altres que si les tens ben dissenyades, i això sí, evidentment, implica una feina prèvia, no? Perquè fer aquesta rúbrica m'ha portat anys d'assaig-error i després quan la proves veus que pots millorar per aquí o pots canviar per allà i tens aquesta feina. Però un cop la tens feta, és fantàstic. Cada any faig fer un treball molt semblant i hi ha molt poquetes variacions en la rúbrica. Per tant, aquella feina que vaig fer al principi m'està donant uns fruits fantàstics. M'estalvia temps, m'estalvia feina i em dota d'objectivitat i de retroacció gairebé automàtica pels alumnes. I ja està. No us volia dir res més. Gràcies. Moltes gràcies. Sí, de moltes gràcies, José Luis. Estava aquí pel xat atent i aleshores aquí el Pere Millán havia fet una pregunta. No sé si vols activar el micro o llanço la pregunta en nom teu. Com prefereixis. Bueno, ja que l'he activat, la pregunta anavant és potser una tonteria. Veig que en el cas del José Luis, els dos exemples que ens ha mostrat, en un cas les ponderacions més altes estaven a l'esquerra i una altra a la dreta. És a dir, anem amb nota descendent, si anem llegint d'esquerra a dreta, o anem amb nota ascendent. Potser és una tonteria, però no sé si hi ha alguna recomanació o alguna
suggeriment que podeu fer de dir doncs, és millor una o l'altra? Doncs una... No sé. Sí, quan estàs corregint la part... t'entreguen un document en PDF. El PDF normalment et queda a l'esquerra de la pantalla i a la dreta tens la rúbrica. Actualment no t'hi cap tot. Llavors, si estàs acostumat a fer notes altes o perquè tens la idea de que et treuen notes altes, va bé a fer-ho de més gran a més petit. Si és al revés, que són problemes complicats o el que sigui, i acostumen a tenir notes baixes, va millor al revés. Perquè si no, has de moure la pantalla. Ara tanques una cosa, ara obres l'altra. Llavors, una ordenació pràctica és tenir la idea de què és el que més cliques, la part esquerra o la part dreta. I el més clicat ho poses a la part esquerra. Esteu d'acord, no ho podria haver explicat millor. És una bona estratègia. Sí, o sigui, això respon a una necessitat d'espai, no?, dintre de la retroalimentació que fem als treballs dintre de la tasca, no?, que està limitada, no?, i fa difícil. I aleshores t'evita haver de fer scroll amunt, no?, scroll d'esquerra a dreta. Està bé. Sí, és per una no sé pràctica. Si... Gràcies. Sí. Gràcies. Gràcies, Pere. Aleshores, no sé si algú més s'anima a fer alguna pregunta. Mentrestant, jo estava aquí darrere i anava apuntant preguntes. Si no hi ha cap més... Val, no, ningú diu res. Potser a mesura que anem comentant sortiran algunes més. Sí, segur, sí. Segur. Animeu-vos. Una pregunta que podem fer en general als dos i aneu responent és... La rúbrica té la possibilitat d'afegir comentaris per cada criteri. És a dir, no només fent clic, sinó que també pots permetre que per cada criteri, no una global pel treball, sinó per cada criteri, per cada fila, puguis afegir un comentari. Useu habitualment aquesta opció? No dic tenir-la activada, sinó escriviu comentaris habitualment o no, o són molt escasses els moments en què indiqueu alguna cosa. Que comenci qui vulgui. Jo, en el meu cas, d'aquesta rúbrica concreta, no ho faig servir, perquè realment estan molt esmicolats dintre dels criteris i es veu molt clar. Però entenc que segurament si has de fer una avaluació una mica més subjectiva de segons què, no ho sé, se m'acudeix un text, no?, que, en la qual valores la coherència del text. Clar, errors de coherència, 3, doncs menys 2, pam, clar, això es queda malament. És bo després de fer una observació de dir, mira, és que realment fas servir malament els relatius i els fas servir malament en aquest cas. Això sí que donaria més joc, però en aquesta en concret, per exemple, no... Jo no la faig servir perquè diguem que ja estan implícits amb la rúbrica. Només per aquelles persones que ens estan seguint i que no tenen al cap una mica com es visualitza la rúbrica dintre del campus virtual, us estic mostrant en pantalla una d'exemple que tenia perduda. I simplement doncs, perquè tingueu en compte una mica com es veuria. No? Jo estaria dintre d'una tasca, aniria a l'apartat de qualificar, aquí es carregaria... el document que m'ha lliurat l'estudiant i aquí tindria la rúbrica. El tema de l'espai que comentàvem, no? Seria aquesta limitació, doncs que aquí es veu molt petitet, però sí que amb les vistes que tenim, els botonets de vistes que tenim aquí sota, podem ampliar-la i fins i tot tenim aquesta altra opció per ampliar la regió. Per tant, podríem seleccionar cadascun dels criteris, ja siguin ordenats de manera ascendent o descendent, i quan cliquem canvia el color, com podeu veure, i després... el tema d'afegir comentaris, que estàveu parlant ara, seria aquest quadre del costat on podríem afegir qualsevol altra anotació que calgués, no? Com, per exemple, el que estava comentant el Josep Lluís abans de compensar entre uns criteris i uns altres, que precisament és una de les tècniques que jo també faig servir, perquè a vegades és això, no? Has de filar tan prim que no saps com gestionar-te o com repartir molt bé tots els punts per ser just del tot, no? I potser no han arribat a assolir el màxim, però li vols treure d'un altre, llavors li clarifiques a través d'aquests comentaris a cadascun dels criteris el que ha passat, no? I trobo que és fàcil. Però
Això no vol dir que ho facis amb tots els criteris, com deia la Sílvia ara, no? Pues, clar, si la resposta ja està continguda en cadascun dels nivells, tampoc no té massa sentit que torni a comentar, no? Perquè al final només t'alvia feina, me'n dona més. Mm-hmm. Llavors, bueno, que en alguns criteris ho pots fer servir i en d'altres no. Simplement volia clarificar-ho. Gràcies, Tània. Jo I José Luis? No ho faig servir gaire, només el que acaba de comentar, algun aclariment i és puntual. Ara bé, si jo tingués menys alumnes i, per tant, més dedicació per temps, per examen, diguem-ho així, i aquest treball me l'haguessin hagut de tornar una altra vegada, m'aniria perfecte per indicar això ho has de modificar perquè està malament. Seria ideal. El que passa és que no, com aquestes dues coses no es compleixen, pràcticament no ho faig servir. Mm-hmm. Val. Que seria una tasca per intents, no? El que comentaves ara, no? Que primer me fan un primer lliurament i després amb la... Sí, molt bé. Van molt bé. Però és que no és el cas. Una altra qüestió que han sortit en les dues presentacions és evolució. La vostra rúbrica ha evolucionat. Va començar amb una primera versió i prova-error, doncs, heu anat evolucionant, no? O sigui, ara mateix, per exemple, Sílvia comentava que doncs pràcticament no tens cap problema, és anar fent clics perquè són faves comptades, no? Amb expressió particular. I en canvi en José Luis, doncs, en José Luis, perdona, tens aquesta dinàmica, no?, de jugar amb compensar en pesos, no? Et posa més nota amunt, però et compensa en l'altre perquè tinguis la puntuació intermitja. Quina evolució heu fet? Heu afegit criteris? O sigui, heu afegit files? Heu afegit gradació? És a dir, heu afegit columnes? Heu afegit nivells? Heu jugat amb els punts? O sigui, en lloc de salts uniformes 0, 1, 2, 3, 4, heu fet de 0 a 2, a 4, a 6 i després a 10, per exemple, quin tipus d'ajustos heu fet? I una mica el per què us ho ha motivat. Potser els ajustos que vaig fer va ser quin pes donava a cadascun dels apartats. Perquè veieu que són pesos bastant diferents, o heu pogut veure-ho, no? Mm-hmm. La portada era 5 punts, l'índex, en canvi, eren en 15. I la introducció només n'eren 10. Vaig haver d'intentar quadrar molt bé que acabés puntuant els 100 punts i que fos una cosa mesurada. Per això vaig triar que hi hagués 4 nivells, no? L'excel·lent, el notable, el bé i el malament. Potser soc poc pedagògica amb els títols dels nivells, però bé, així també ens queda molt clar a classe, no? No sé, fa molt temps ja que la tinc bastant situada i bastant estable i sí, recordo que sobretot va ser difícil repartir aquests pesos, però bueno, vas veient una mica també com evolucionen ells i com van treballant i què van assolint i bueno, vas afinant una miqueta. En el meu cas... que em sembla que he trobat la solució amb la idea que dona la Sílvia de posar pesos negatius, penalitzar. Jo em trobo que m'havia de fixar en coses pròpies de les matemàtiques, que no m'havia de fixar jo en si em posava en portada o no, perquè m'han entregat treball sense portada, cosa increïble. Aleshores, no estic parlant de doble titulació, estic parlant de primària. I aleshores, clar, coses d'aquestes vaig haver d'introduir la puntuació d'aquell ítem, però és que aquell ítem no hauria de puntuar, en tot cas hauria de penalitzar. Per tant, poder de cara a aquest any, a aquest segon semestre, doncs valoraré aquesta possibilitat de que comptes de que la portada puntui, la portada penalitzi si no la fas. Uh-huh. Ignorava que havia puntuació negativa. Aquí, aquest tema de la puntuació negativa ha sortit també al xat. Fer un èmfasi en que realment no s'està penalitzant. Penseu una cosa. Per exemple, en el cas de la Sílvia, que era que tenia la puntuació negativa, el que hem de fer és el còmput de la puntuació màxima i la puntuació mínima. Val? Per tant, la rúbrica de la Sílvia va de 100 punts positius a menys 50. Això el que fa Moodle és gradar-ho.
Per tant, el que fa és jugar que aquests 150 punts val, aniran entre 0 a 10 o 0 a 100 que tinguis per aquella activitat al Moodle. La qualificació màxima d'aquella activitat. Val? Per tant, no és que hi hagi una valoració negativa, no és que resti sobre el resto, sinó que realment aquell ítem, el pes màxim és 0. Però seria equivalent però no a que tinguessis 25 a 0. 25 positius a 0 seria el mateix. Ok. Val? O sigui, aleshores passaries en lloc d'anar de 100 a menys 50, aniries de 0 a 150. Mm-hmm. Molt bé. Vale? Seria mm-hmm. equivalent. Val? I, per tant, el tema de la puntuació negativa tindrem en compte això, no? Que fa, diguéssim, una regla de 3. No? Si menys 50 és 0 i 100 és el 10 que tinc a la qualificació màxima, doncs per aquí corren els números. Mm. Vale? Això ho lligo també amb el webinari que hem compartit abans el link al chat, de que una cosa que fem èmfasi era en que en aquestes proves inicials, si mai hem fet rúbrica, que realment casos habituals com per exemple doncs, un aprovat, un excel·lent, que féssim els assajos i que realment ens quadrin. Que no ens surti aquí un aprovat quan el treball té tot malament, no s'ha d'aprovar. Exacte. Val? Aquestes mm-hmm. proves d'errors prèvies, vale? Que també ha compartit l'esquema, no? De com elaborar una rúbrica avui, doncs això ho comentàvem. Mm-hmm. Després, la Tània... Maria del Carmen, sí, ha fet una pregunta també molt interessant, no? Que està una mica relacionada també amb això últim que comentava el Jordi, que és el fet de... clar, si jo apunto a un estudiant mitjançant la rúbrica i me surt que ha aprovat, però per tot el que jo estic avaluant m'hauria de sortir suspès, no? Què fem? Quina recomanació dones, no? Doncs pues precisament és, Maria del Carmen, és això que comentava el Jordi, que abans de fer servir la rúbrica ens hem de cerciorar d'alguna manera que realment obeeix al que nosaltres pensem que passarà, no? Si jo marco tots els nivells negatius, m'hauria de sortir suspès, encara que jo als nivells mínims els hi puc donar un pes de 0 o un pes de 5 punts o el que sigui, no? Tu li pots posar diverses puntuacions. Però que facis proves en el sentit aquest de marcar tots els mínims i veure què surt, marcar tots els valors mitjans i veure què surt i així poder regular-te tu també quines ponderacions dones a cadascun dels criteris. Perquè, o sigui, és la clau, eh? A mi també em va passar quan estava elaborant una rúbrica d'una assignatura de màster en la que participo i realment de vegades encara em passen aquestes coses perquè, bueno, acaba arribant alguna persona que dius, ja, però és que... O plagi, que a vegades m'he trobat també, no? Val? És que per tot el que em presentes és un treball bo, però m'estàs plagiant, per tant, t'he de suspendre. I aquí llavors entraríem a no fer servir la rúbrica, sinó que directament anar a la rectificació de la nota a través del llibre de qualificacions, directament. Però això és un altre tema. Aquí també jo volia explicar de que si ens trobem en algun cas que ja l'estem usant la rúbrica, en la meva experiència, tot i també fet de professor associat, doncs em vaig trobar casos que no em podia esperar. Aleshores, la rúbrica no em servia i necessitava, en el meu cas, recordo que no afegir criteris, no afegir files, però sí afegir gradació, afegir nivells d'assoliment. Aleshores, podem modificar la rúbrica quan ja estem qualificant? Sí. Què passarà? Que, per exemple, si el tercer criteri afegim, en lloc de 3 nivells, n'afegim 6 o en deixem a 2, ¿vale? Si aquesta quantitat varia, el que passarà és que tot allò que ja haguéssim qualificat es mantindrà, excepte aquest criteri. Haurem de repassar tot allò ja qualificat, ¿vale? I tornar a fer el clic que ens faci falta. ¿Vale? Jo, en el meu primer any d'associat que vaig usar rúbriques, em va passar. Vaig fer alguna prova, però no devien ser prous, i la realitat supera em va superar les meves expectatives. Allò, què et podem presentar? Doncs, no sé, en la teva experiència com a estudiant i com a
I com a profe, doncs, associat, em deia algo, no? Però vaig tindre, doncs, que modificar-la. Vull dir que no us espanteu si realment, per exemple, no? Que dius, hòstia, és que hauria de ser me surt un 5, però no hauria de ser un 5. Tens aquesta opció, és viable. Si per exemple, doncs, tens 20 treballs, 20 qualificacions, perquè poden ser en grup. Ara, si són 300, pues, potser te convé un altre tipus d'acció com les que han compartit avui el Josep Lluís, no? Jugar amb puntuant menys en altres punts i afegint el comentari, no? De per aquestes raons, doncs, reps aquesta qualificació i ja no li surt el aprovat. I si realment les opcions que tu has indicat són les esperades i són les que apliquen al treball, però no hauria de sortir un 5, doncs necessites ajustar la rúbrica. Sí, sí, total. Acabo de revisar el xat, a veure si hi ha alguna cosa. Jo volia fer-vos una pregunteta ja per acabar, si us sembla. És, així com quan parlàvem de les tendències que ens explicava el Jordi, vosaltres vau fer un impàs, és a dir, vau fer primer puntuació, o sigui, primer qualificació per puntuació, després amb guia de qualificació i després vau fer el salt a la rúbrica, o directament vau fer el salt a la rúbrica? Jo vaig fer el salt directament, no vaig passar per la guia. Vaig passar de... Bueno, clar, és que l'experiència té bé de fa molts anys, no? Clar. I ja quan feia d'avaluadora per a les proves de català, ja et mostraven, al principi que corregíem una miqueta així d'oïda, però de seguida es van imposar les rúbriques i aleshores, clar, dius, ostres, això va molt bé i com puc aplicar-ho a el que jo estic fent i clar, per això acabes fent-ho servir. En el meu cas, estic treballant en un institut de secundària, ja portem molts anys en què en els projectes fan servir rúbriques i l'ús d'aquelles rúbriques les vaig agafar per incorporar-les en aquí. Uh-huh. Per exemple, la rúbrica de la infografia és una adaptació de la rúbrica que fem servir al meu institut. Uh-huh. El vostre institut també usa un Moodle? No. En aquest cas, well, concret, és una rúbrica en paper. Uh-huh. Bueno, el meu institut fent servir el Classroom, d'acord, que també permet fer rúbriques o corrúbrics. Mm-hmm. Fantàstic. Molt bé, doncs sembla que no tenim més preguntes pel xat. Si us sembla, ho deixem aquí, perquè ja us hem robat molt de temps. Moltíssimes gràcies per participar, per voler compartir la vostra experiència amb nosaltres. Crec que ha estat una sessió molt interessant. La gent, almenys així, ho manifesta. I bé, esperem que a vosaltres hagi agradat també participar i compartir la vostra. I moltíssimes gràcies. Voldria afegir que a veure si aquest 3% augmenta. Augmenta, augmenta. A veure si ho aconseguim. Moltes gràcies a vosaltres.